Avui parlem amb la Maria Geoffroy. Bon dia, Maria. Bon dia. La Maria fa rem. Ella està al club d'aquí del llac de Vilanova de la Raó, a Viron 66, i de fet ha estat guanyadora, ha guanyat en un campionat de França. Maria, en quina disciplina tu fas rem? Doncs aquest any va ser en esquif, que és tota sola, i la categoria era el que es diu en català infantil, femení. Quina edat tens ara tu, Maria? Ara tinc 14 anys. I des de quan practiques el rem? Des de fa 4 anys ara. Era la primera vegada que et presentaves en un campionat? No, l'any passat vaig fer el campionat de França en 4, en infantil també, i vaig guanyar encara. D'acord. Doncs la particularitat d'enguany és que la Maria, quan va pujar al podi, duia una estelada. Per què vas triar aquesta bandera un cop tu vas pujar dalt del podi? Doncs perquè em feia molta il·lusió representar el meu departament, doncs Catalunya Nord, que per jo soc catalana i volia representar a França i dir que nosaltres som catalans i no francesos. He guanyat el campionat de França, però estava més catalana que francesa i això ho volia mostrar a tothom, a tota la França. Ho volies mostrar a tothom i realment ho has acabat mostrant a tothom, perquè... Clar, però mai ho hauria imaginat. Mai t'hauries pensat que hagués passat el que ha passat amb aquesta fotografia, que fins i tot els mitjans sud-catalans s'ha fet ressò d'haver lluït aquesta estelada? Sí, clar, és que mai ho hauria imaginat i ara em fa molta il·lusió i... Per tu suposo que deu ser veure't en els mitjans de comunicació, perquè a través d'internet et pots veure penjada en diversos mitjans de comunicació. Deu ser impactant, però per la teva família, què en diuen d'això els teus pares? Ara no ho sé, però estan molt emocionats. No es pot dir, és que és enorme el que ens ha passat. És que ahir em vaig connectar al Facebook i veig el meu article, missatges de tothom, pàgines de Catalunya Nord per la independència o coses d'aquestes, i em vaig espantar, vaig al·lucinar. És que és increïble el que ens passa. El teu article, que estava penjat a Facebook, l'ha visitat gent de tots els països catalans i d'arreu. Sí. Penses cada vegada que si arribes a pujar en un podi, la propera vegada tornaràs a portar la mateixa bandera? Clar, sempre. La portaré aquesta bandera. És la teva, és la que tu et representa, doncs. Sí, clar. Les teves companyes que estaven al teu voltant del podi entenien per què duies aquesta bandera o no? Em penso que no, perquè a França a Macron ningú sabia de què anava aquesta bandera, però poc importa, perquè jo la duia perquè jo sabia el que representava. I aquí al club d'aquí de Perpinyà, l'Aviron 66, ells van trobar normal que tu portessis aquesta bandera? Sí. No hi va haver-hi cap problema? Clar. D'acord. Perquè és la nostra bandera, nosaltres representem el nostre país, el sud de Catalunya, el nord de Catalunya i el sud de França, i ara és molt important aixecar aquesta bandera cada podi que farem. Doncs Maria, tu continuaràs aixecant aquesta bandera cada vegada que trepitgis un podi. Sí. Avui hem volgut parlar amb la Maria Geoffroy. Ella va guanyar un campionat de l'estat francès de rem fa uns dies i quan va pujar dalt del podi va lluir una estelada. Això ha fet que molts mitjans de comunicació se'n fessin ressò. Nosaltres no podíem ser més i hem volgut parlar amb ella, ja que ella és una nord-catalana. Maria, moltes gràcies per haver estat avui aquí a Ràdio Arrels. Sí. Que vagi molt bé i fins ben aviat. Vale, molt bé. Moltes gràcies. Fins aviat, Maria, que vagi bé. Adeu. Adeu.